El Cèbol Torredembarra viatja a la pista d'un Saire que no ha sumat cap punt aquest curs i que l'anterior no va guanyar un sol partit. Els d'Iñaki Bescós, per la seva banda, van dificultar la vida al vòlei Sant Pere i Sant Pau en el derbi de la setmana anterior, però continuen amb 8 punts en 13 jornades. La Federació Espanyola de Voleibol no ha instaurat cap sistema de descensos a la Superliga 2 i això suposa que, sobre el paper, la permanència dels del Baix Gaià no corre perill. Ara bé, imposar-se a domicili demostraria que el llarg procés d'aprenentatge de l'inexpert grup no s'atura, independentment de no haver-hi urgències classificatòries. El Saire Cèbol la juga dissabte a les 4 de la tarda. L'Anna de la Torre va acabar 3-0, tot i que els canaris van plantar una certa resistència als 3 sets.